ens van dir que l'auditori no se faria mai, que el museu no se faria mai, que el teatre no se rehabilitaria mai. Ara vostè ens diu que el tram no se farà. Jo li dic que el tram sí que se finalitzarà i sí que funcionarà per a bé de Castelló i dels seus veïns per Castelló. I anem a votar en contra per inconsistència i incongruència del seu argumentari. I es comença. Omplir de formigó un bé patrimonial protegit. Anem a veure, a on? Jo supose que vostès han anat pel paseo. De veritat, han omplit de formigó el parc de Ribalta? Han fet un paseo. Han fet un paseo. I així mos diu dues sentències que resolen que el parc no pot ser tallat pel pas de vehicles rodat com és el tram. Jo ho ha buscat i no ho ha trobat. A on? Sentències que no som, com vostè també ha dit, no n'hi ha una sentència ferma, però sentències on jo sí que he llegit o he vist parlar de les obres que s'han fet allí, però mai del vehicle. Ens diu, una amenaça per al pulmó verd. I jo me pregunte a mi mateixa, i què passa en els vehicles en hidrocarburo que passen per Ribalta Pars, per Ribalta Impars, per l'avinguda de Barcelona, per Pérez Galdós? Estem parlant d'un vehicle elèctric, un vehicle elèctric, sense emissions. Què passa? Els arbres que estan donant al passeig central no arriben a Ribalta Pars, a Ribalta Impars, a Pérez Galdós o a l'avinguda de Barcelona? És que ens estan demanant vostès que llevem el tràfic de l'avinguda de Barcelona, de Ribalta Pars, de Ribalta Impars i de Pérez Galdós? Jo en tinc un també de dubte, i és per què vostè s'entreté en una moció, en tota l'exposició de la moció, que si vol, miri, li diré, una castanya. La moció que hem presentat nosaltres, l'exposició, una gilipolla. La resolució no ha dit ni pruna, vostè. I la resolució demana simplement que els serveis tècnics municipals elaboren un informe que cloga alternatives al traçat del tram en el tram que passa pel passeig de Morella fins que el carrer Saragossa. Res més, no han dit que ni passi el tram ni res, no han dit res de tot això. Han dit que elaboren una alternativa per tal de complir les dues resolucions del TCJ que impedeixen el seu pas per l'interior del Parc Ribalta, perquè sí que l'impedeixen, sí que ho diuen les resolucions, i traslladar aquest informe a la Generalitat. Que vostè ha posat un exemple terriblement perillós. Quan se dirigia a la bancada socialista i els deia vostès van dir que no faríem el tal, vostès van dir que no faríem l'auditori, i ahí està. I sap com està l'auditori? En una sentència ferma, en una sentència ferma que diu que vostès han incomplit la llei i han construït dins d'un parc, d'una zona verda, un edifici que no se podia construir. I el senyor Alberto Fabra va pujar així, va mirar a la bancada socialista i els va dir, i ara si se atreven, pidan la ejecución de la sentencia. I això, jo ja ho he repetit, és el mateix que vostès estan intentant fer en el Parc Ribalta, incomplir la llei. L'únic document que avalen el que vostès han fet, el firma un senyor del Partit Popular que com a premi per perdre les eleccions en Morella el van fer jefe en el Departament de Cultura en la Conselleria en Castelló. És l'únic. Les sentències dels tribunals diuen el que diuen i els informes dels que ho entenen diuen el que diuen. I vostès el que pretenen és fer com en l'auditori, por mis santos d'estos, i després vindre i dir, i ara si vos atreviu que executen la sentència. I ja els ho vaig dir, jo, Enric Nomdedeu, regidor d'esta casa, demanaré que s'execute la sentència. Demanaré que s'execute la sentència i demanaré que vostès, per incomplir la llei, tinguin responsabilitats econòmiques. Perquè la sentència no demana que lleven l'obra que vostès han fet. Enhorabona, després de 20 anys, per fi s'han tingut que inventar lo del tram per arreglar el Ribalta. Manda huevos. Què dia aquell? Jo demanaré que s'execute la sentència, perquè la sentència el que dirà és que el tram no pot passar per dins, no que vostès lleven les rajoles i els adoquins que han posat dins del tram.